Més temes al Catalunya Futbol d'aquest dijous. Anem a informar-vos ara d'una interessantíssima iniciativa de la Fundació Brafa. Un tema que ens acosta el nostre company Dani López. Dani, bona tarda. Bona tarda, Ricard. Avui volem parlar de l'última iniciativa de la Fundació Brafa, la pàgina web bechampion.org. Un web que de forma gratuïta serveix perquè els entrenadors de futbol puguin implementar una metodologia que ajuda els esportistes joves a millorar en les seves competències de lideratge. Ignasi Taló, director de la Fundació Brafa, ens explica com va sorgir la idea de crear bechampion.org. A Brafa ens dediquem a l'esport de base i donem molta importància a l'educació a través de l'esport. Teníem des de feia molts anys un pla d'educació a través de l'esport que centrava amb tres valors per cada categoria, però veiem que es podia millorar perquè aquest pla que teníem no es podia avaluar. I un dia parlant amb la degana d'Educació de la Universitat Internacional de Catalunya, l'Esther Jiménez, ella ens va donar una idea que és per què no treballeu o treballem les 20 competències de lideratge? L'empatia, l'autocrítica, el companyerisme, etc. Que són capacitats que es poden avaluar. I a partir d'aquí vam començar a treballar aquest pla de formació que vam anomenar bechampion. Però què és exactament aquest pla de formació de competències de lideratge? L'Ignasi ens fa una síntesi i ens explica com funciona. Amb aquest pla d'educació es treballen des dels 4 anys fins als 16, que a cada edat es treballen les 20 competències i per cada competència i edat es proposa una explicació perquè els nens i nenes entenguin bé què vol dir l'empatia i ho entenguin segons la seva edat, evidentment. Se'ls proposa un objectiu per l'entrenament i un objectiu per casa. I, per exemple, es treballa el companyerisme, que és una competència, i a una edat se'ls proposarà l'objectiu d'animar el que falla, a una altra edat, per exemple, serà saludar els companys. Són objectius que ajuden a la millora esportiva. A vegades entenem que l'educació és una cosa superposada, i no, els valors, les competències et fan ser millor esportista. El portal web va començar a funcionar fa 2 setmanes. Ja hi ha prop de 50 entrenadors inscrits, i no només dins del territori català. Aquesta web la vam posar en funcionament fa 2 setmanes i l'acollida ha estat molt bona. Tenim una mica de feedback dels entrenadors i pensem que és molt bona. Hi ha 50 entrenadors inscrits. I com a anècdota, hi ha equips de Barcelona, Torredembarra, Reus, Sabadell, Camerún, Argentina. La nostra il·lusió és això, que serveixi als entrenadors perquè en la seva tasca esportiva puguin educar i des de l'esport puguem millorar entre tots la societat. Aquest és el nostre objectiu, el nostre somni, i esperem que serveixi. Ignasi Taló explica què han de fer els entrenadors que vulguin fer servir de forma gratuïta al web de bechampion.org. El que ha de fer l'entrenador és registrar-se, introduint algunes dades seves, i també inscriure, posar el nom dels membres de l'equip perquè els haurà d'avaluar cada 2 setmanes. Des de la web, l'entrenador rebrà un mail amb els continguts, cada 15 dies hi ha el recordatori de què ha d'avaluar. I cada 3 mesos es pot baixar un informe des de la web per enviar a cada família sobre l'evolució de l'esportista amb les competències que s'han treballat fins a aquell moment. A més d'aquesta, la Fundació Brafa ha posat en marxa altres iniciatives, com la creació d'un equip per a joves amb diversitat funcional o la campanya No seas hooligan, per a conscienciar els pares amb el seu comportament quan vagin a veure jugar els seus fills. Gràcies, Dani. I ara, Reus o Redis? Anem a averiguar-ho amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya. L'equip tarragoní del Redis ha canviat de nom aquesta temporada. La seva actual denominació és Reus Club Futbol Redis. El primer equip milita a la primera divisió catalana. Això sí, encara apareix com a Redis a alguns registres. Adrià García. Un dels equips a destacar del que portem de temporada és el Redis, i és que no només han estat notícia pels resultats i la seva posició a la taula, sinó també per qüestions fora del camp. I és que el club canvia el nom de Club de Futbol Redis a Reus Futbol Club Redis, a més de canviar l'escut i les equipacions de manera oficial. Alexis Gómez, membre de la junta directiva, explica el perquè d'aquesta decisió.
El cambio fue un poco para mejorar, ¿no? Para poner al día el club, ponerlo en manos pues también de personas que tuvieran pues una mentalidad de hacerlo crecer y de hacerlo progresar, y no solo eso, sino también hacerlo integrar a aquellas y hacerlo acercar, ¿no? Sobre todo a aquellas personas que seguíamos y que éramos socios del Club Fútbol Res Deportiu, para hacerlo, pues eso, un club mucho más cercano a la gente, que fuera un poco, nunca la sustitución, porque al final piensa que un club solo existe una vez y ya está, sino hacerlo lo más parecido posible, y que la gente tenga ese recuerdo por el extinto Reus. Y por eso de aquí viene pues el cambio de escudo, el cambio de nombre y también pues el cambio de los colores, ¿no? De pasar la primera equipación de blanco y azul a rojo y negro. Un canvi que es va començar a parlar fa temps dins de la junta directiva i que finalment ha obtingut el resultat desitjat. Els protagonistes i responsables per dur a terme els socis del club. El nombre del club ya está cambiado, está votado. Además fue un cambio de nombre anunciado a principios de la temporada pasada. Los socios de la entidad sabían que iban a participar en una votación totalmente democrática, en la cual a finales de la pasada temporada pudieron escoger no solo el nombre, sino el escudo de la entidad. Hubieron tres propuestas diferentes y, bueno, ellos mismos por mayoría pues votaron que el nombre del club pasara de Club Futbol Redis a Reus Futbol Club Redis. Tot i oficialitzar-se aquests canvis dins del club i el seu entorn, la Federació Catalana de Futbol manté el nom de Club de Futbol Redis, tot i que l'escut i les equipacions ja estan actualitzats. El cambio de nombre, de hecho, desde lo que es la parte popular y la parte oficial del club, ya es una realidad. De hecho, si entras en la página web del club y además entras en los medios de comunicación más locales, pues verás que el cambio de nombre ya es una realidad. La gente ya no llama al club Club Futbol Redis, sino que lo llama Reus Futbol Club Redis. ¿Qué pasa? Que este cambio de nombre se presentó, bueno, se tuvieron que hacer una serie de trámites, tanto con la Federación Catalana de Fútbol como con el Registro de Entidades Esportivas de la Generalitat de Cataluña, y esto pues toma un tiempo para que puedan actualizarlo, y esto ha hecho pues que haya causado una demora, que no ha podido materializarse este cambio de nombre en lo que es la página oficial de la propia Federación Catalana de Fútbol. Com diu l'Alexis, que el canvi sigui oficial per a la federació és qüestió de temps per a la propera temporada. Lo que es la oficialidad de la propia entidad, ¿vale? Que nosotros nos puede reconocer la propia Federación Catalana de Fútbol como Reus Fútbol Club Redis, pues requiere de unos pasos que, bueno, requieren de una burocracia, requieren de unos tiempos, que claro, esto no está en nuestras manos, pero bueno, nosotros hemos hecho ya todos los trámites y estamos ahora a la espera de que se confirme, ¿no? Ese cambio de nombre y se pueda reflejar pues ese nombre nuevo del club en la página web de la federación. A més del nom i les equipacions, l'entitat esportiva també ha canviat la forma i els colors de l'escut. El motiu? Apropar-se al que va ser l'antic Club de Futbol Reus Esportiu. Lo que es la silueta del escudo y el contenido del escudo, se ha querido que sea lo más cercano posible a lo que era el escudo del Club Futbol Res Deportiu en su momento, siempre teniendo en cuenta de que tiene que haber algún elemento que no puede repetirse, ¿vale? En este caso, pues nosotros optamos por hacer de, bueno, la parte de que sale la señera catalana, no ponerla, ¿vale? Y simplificar un poco más el escudo, poniendo la rosa en el centro en vez de una esquina, y a partir de aquí, pues la parte de abajo reservada a los colores antiguos de lo que eran los colores de la primera equipación del Redis, ¿no? Que son el blanco y el rojo.